pensamos con el senior hemos hecho un trabajo más anímico, fuera de pista, luego cuando hemos podido entrenar, porque hemos tenido que entrenar también en horas muy tempranas, jugadoras que no podían llegar, bueno, así un poquito más, dinamizar un poquito todo el hecho de que ellas no se vinieran abajo y meter otro tipo de entrenamientos más técnicos. Ellas eran conscientes y también las que no podían venir a entrenar eran totalmente conscientes de que no podían. Al final hemos ido poquito a poquito picando piedra, haciendo esos físicos fuera de pista, ¿no? Y bueno, ellas al final han llegado a este momento donde al final ven un poquito la luz de que, bueno, que tenía que llegar en algún momento y al final, bueno, pues yo creo que lo cogen con la mayor gana posible. No sabemos muy bien qué nos vamos a encontrar, ¿vale? Porque al final todos los equipos han tenido problemas a nivel de entrenamientos, por lo que hemos ido escuchando y hablando con otros entrenadores. Entonces no sabemos en qué condiciones han entrenado. Nosotros al final, las últimas 3 o 4 semanas, hemos podido entrenar bastante bien. Pero sí que es verdad que nos han tocado, bueno, un grupito donde pensamos que hay 2 o 3 equipos que ya hicieron una buena temporada el año pasado y que vienen a hacer otros años buenas temporadas y que realmente se han reforzado con gente importante dentro de la categoría. Yo creo que si conseguimos llegar a un buen nivel físico, bueno, tendremos opciones de poder estar arriba i classificar-nos en esa final a 8 que s'ha planteat este any. Però jo crec que hi ha moltíssima il·lusió, o sigui, ens morim de ganes, però perquè hi ha hagut aquests 3 parones de 3 pretemporades, d'ara sembla que sí jugarem, de cop peron, i ara veure que realment és possible i que realment la setmana que ve doncs, serà veritat, doncs jo crec que tenim moltíssimes ganes. I després, en quant a sensacions, sí que és veritat que físicament potser no estem tant com podríem arribar a estar, però jo veig que molt bé. A més, entre l'equip hi ha molt bon rotllo i jo crec que és superbé. A veure, ha sigut una mica complicat, però jo crec que totes teníem moltes ganes de tornar a una rutina d'entrenos entre setmanes perquè abans fèiem tots els físics per Zoom i era una mica avorrit i com que costava molt implicar-se, però ara no sé. A mi em va venir molt bé perquè, de fet, va ser operar-me 2 setmanes i ja va haver-hi confinament, que al final al principi de la recuperació està superbé, fer repòs total. I després, clar, el problema ha sigut el tema de readaptació d'ara al final, ha sigut una mica que sí que no, però al final també m'ha anat bé el fet de fer com 3 pretemporades en una temporada per ara mateix estar al mateix nivell físicament que la resta i amb moltes ganes. Hola, bebès! A nivell de sensacions, ara molt bé, al principi és com que costava més pel fet d'això, que ara comencem però ara tornem a parar, ara des de casa és com molta més força de voluntat, però al final és les ganes de tornar i el voler tornar que t'ajuden a fer, vinga, va, les vegades que calgui i a tope. Alts, vull dir, ens demana molt, però també és el que et dic, o sigui, tenim ganes de complir aquests objectius, ens demana concentració, molta intensitat sobretot, i físicament està a tope perquè al final és com la base que et permet anar assolint els petits objectius per arribar al gran.